Aquest dimecres es va celebrar la presentació del curs acadèmic 2018-2019 per la comunitat educativa a l'Institut Bosch de la Coma d'Olot, en la que hi van ser presents una quinzena d'agents educadors, a més de personal docent. La presentació del nou curs coincidia amb l'inici d'un cicle de conferències organitzat pel Servei Educatiu de la Garrotxa i l'equip d'assessorament i orientació psicopedagògica, que tracta com a tema central la diversitat en el marc de l'educació. Hem organitzat un cicle de conferències que el tema estrella del fil és la diversitat. És un tema que molt actual i que està al dia a dia tant als centres com al nostre entorn. La primera de les conferències portava per títol Construir comunitats a l'entorn de la diversitat, com enfortir relacions entre escola i comunitat, i qui va impartir la ponència va ser el professor de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre de l'Associació Educativa del Raval, Edgar Iglesias. L'escola sempre és un mirall del que és la societat i estem a una societat molt complexa on tot està hiperconnectat, on el coneixement es genera en grup, no?, d'una manera connectada, i l'escola encara nous reptes des d'aquesta perspectiva, és a dir, com de la mà d'altres agents educatius plegats construeixen una visió molt més àmplia i profunda d'allò que passa dins l'escola per mirar, no?, d'anar molt més lluny. I és que el camí que ha de seguir l'educació, segons Iglesias, hi ha d'anar agafats de la mà tots els agents, des dels docents a les mateixes famílies, i creu que el repte més important que assumeix l'educació en l'actualitat és aconseguir el temps necessari per desenvolupar correctament tots els procediments necessaris.